l'escriu hi ha una altra cosa que és molt important, que és no enganyar-te tu mateix. No voler-te quedar amb el que és fàcil, dolcet, bufonet, cursi, etc. I poder entomar la realitat tal com és. Això també és molt, molt, molt típic de les persones traumatitzades, que són persones que, com que han hagut de simular tant, perquè quan un pateix molt, això et genera, és una cosa molt curiosa, però és així. Els humans, quan patim molt, ens acabem avergonyint de patir, perquè patir és de pringat, és de perdedor, és de que faràs llàstima, és de que... I llavors ens fa com vergonya, i és molt injust, perquè a sobre del dolor del patiment, a sobre te n'has d'avergonyir d'aquest dolor. Llavors, clar, en les persones traumatitzades, que és el que us deia, la veritat, l'autenticitat, la sinceritat, no anar amb embuts, mirar les coses als ulls, agafar el bou per les banyes, tot aquest tipus de valors són molt importants. Llavors ell és tan cru i tan dur amb la seva poesia, perquè per ell ser autèntic és central, essencial.